Benvinguts i benvingudes a la Cova del Foc 2016. Es retrobem noument al Parc del Fondo d'en Peixo i aquest any anomenem l'espectacle de foc Gènesis, relacionat amb una temàtica de circ. Hem coincidit amb les dates de Sant Pollín i hem volgut apostar per la col·laboració amb l'Associació Gastronòmica i Turisme del Prat, AGT, i amb la cervesa Moritz. Esperem haver estat a l'alçada d'aquesta col·laboració. Aquest any també celebrem el 20è aniversari del grup de músics de la Goya Infantil i fem la presentació del CDBD i seguint amb l'esperit de col·laboració hem treballat amb l'Escola d'Art del Prat i la Capsa. Gaudiu de la festa i, com diem a la Colla de Diables del Prat, que peti la plaça.
Senyores i senyors, hem arribat al bell mig de l'actuació. Festa... Recordeu que amb el tíquet de la Cova del Foc hi ha la promoció de 2 per 1 pel PortAventura. No us oblideu. Carlos, vigila la distancia del cable, Tenéis un árbol,
Hola, bona nit a tothom. Sisplau, no marxeu, que això encara no ha acabat. Queda plat fort aquesta nit aquí, eh? Gràcies a tots per haver-nos acompanyat, però això encara no ha acabat. Perquè no sé si sabeu que aquesta terra que trepitgeu abans no era terra. I no ho dic perquè això sigui el fondo d'en Peixo. Fins fa relativament molt poc això era mar. Va ser el riu el primer que va portar sediments aquí, però sobretot va ser un grup de valents homes i dones els que van lluitar contra un medi molt difícil per transformar el fang en terra. Una terra on poder viure i fer les seves cases. Aquells pioners van ser els responsables del gènesi de la nostra ciutat. Gent valenta i orgullosa de la seva terra. Una terra que ells havien creat. I hereus d'aquella gent som tots nosaltres, orgullosos de la nostra ciutat i de les nostres entitats. Entitats tan importants per entendre el Prat com la Colla de Diables, amb més de 30 anys d'història, la Colla de la Bèstia, la Colla de Tabalers del Pollo, la Colla Petita, la Jove, l'Adulta, la Colla de Músics de Diables, una colla que va néixer el 1996 de la mà del Quique Mecinas i uns quants amics. Una colla que enguany fa 20 anys d'història, de moltes històries, perquè aquesta colla ha passejat el nom de la nostra ciutat per mig món. Han estat percussionistes oficials del Mundial de Natació, han actuat al Palau de la Música Catalana, han guanyat 4 vegades el concurs de percussió tradicional de Barcelona, han obert la Rua de Carnaval de Barcelona, han obert la Rua de les Festes de la Mercè de Barcelona, han obert congressos de neurociència, i fins i tot, sense necessitat de parlar francès, han arrossegat una enorme multitud al seu darrere a la ciutat de Toulouse. Són com uns flautistes de melín de pota blava que encissen el món. I aquella espurna que va enlairar el Quique ara fa 20 anys va calar fort en un grup de nois i noies espectaculars que han crescut al voltant d'aquest món amb el ple suport d'un gran grup de pares i mares que han estat sempre al seu costat, gent molt especial. I així ha estat com el món els ha descobert i ells han fet seu el món. Fins i tot van sorprendre el capellà, el mossèn d'aquí, el dia que van actuar a la parròquia i en veure'ls equipats els hi va dir: vosaltres què feu així? Això és la casa de Déu. Però ells, quan el va veure tocar, va entendre que els músics de Diables fan de casa seva qualsevol lloc on van. I Déu segur que també ho va entendre. I d'això va un vídeo que ara veureu, aquí. Per commemorar aquest 20 aniversari de Músics de Diables, l'Associació d'Amics de l'Art del Prat i ells hem treballat junts per fer aquest videoclip commemoratiu. Després de la projecció, ells pujaran a escena i demostraran per què no són els tabalers de Diables del Prat o els timbalers de Diables del Prat. Ells són els músics perquè són músics. I ara us ho demostraran amb 2 temes molt especials que han preparat especialment per commemorar aquest aniversari. Pareu atenció a aquesta pantalla en la que ara veureu aquest videoclip curt que ens explica la seva història, que és també la de tots nosaltres, perquè ens explica la història de la nostra ciutat, la història d'uns orgullosos potablaves.
amor.